La Setmana Europea de la Mobilitat és una campanya per a sensibilitzar sobre les conseqüències negatives de l'ús del cotxe i els beneficis associats a la mobilitat sostenible. Es celebra del 16 al 22 de setembre, Dia Europeu sense cotxes. El diòxid de carboni contribueix al canvi climàtic i danya la nostra salut. A la Comunitat Valenciana es realitzen 13,1 milions de desplaçaments, dels quals la meitat són en vehicle privat. Així es recorren milions de quilòmetres, la mateixa distància que hi ha de la Terra al Sol. El vehicle privat emet 7 vegades més CO2 que el metro, tren o tramvia. A més de l'estalvi, guanyem en espai. I és que un autobús ple ocupa menys que 60 cotxes transportant les mateixes persones. En sanitat, estalviaríem 80.000 milions d'euros si tots els europeus caminaren o agafaren la bici 20 minuts al dia. Aquests viuen una mitjana de 2 anys més i agafen fins a un 15% menys de dies de baixa. Tenen més salut i són més feliços. La Comunitat Valenciana es beneficiaria en molts aspectes. Aire més net, més espai, menys soroll, més ocupació, més joves en els carrers i, com a conseqüència, millores econòmiques i de la seguretat vial en la ciutat. Unix-te. El 22 de setembre, descansa el cotxe.